Hola, què tal? Avui continuem a la Serra de Busa, a Navès, al Solsonès, per portar-vos un cim de Catalunya que es diu el Caponatell. El Capolatell. I el Capolatell és un cim que, com veieu, són unes cingleres bestials de 100 metres d'alçada, com a mínim, per totes bandes, excepte una petita que hi ha uns 10 metres, en la qual s'hi accedeix a través d'una passera metàl·lica. Es feia servir durant la Guerra del Francès com a presó de tropes napoleòniques i, per tant, doncs ja veieu que era difícil en aquell moment entrar i sortir d'aquí. Magnífica la vista que tenim des d'aquí, 1.275 metres més o menys d'alçada, el Pedraforca, Sant Llorenç de Morunys, la Llosa del Cavall, Sant Iscle, Santa Victòria, si no recordo malament, Santa Eulàlia, són diferents parròquies que hi ha per aquí baix, la Mola al davant. En definitiva, la Guàrdia també aquí en aquest costat i el Cogul. Nosaltres ho deixem estar aquí perquè veieu que és una zona magnífica i un excel·lent complement a la ruta que estem fent per la Serra de Busa, al Solsonès.